Hola a tots, seguim amb els retocs fotogràfics del GIMP. Agafo una fotografia de Wikimedia Commons de la Sigourney Weaver, hi hem treballat amb ell algunes vegades. El Gage Skidmore és el seu autor i la llicència que té és la Creative Commons d'atribució i de compartir igual. Ja la tinc retallada, jo ja he treballat amb ella, he generat una capa on li canvio el color de llavis, li he canviat el color dels ulls, en el moment les activaré i el que faré serà, retocaré la seva pell. Doncs ampliarem una miqueta això, per poder treballar més còmodament. Perfecte, ja ho tenim. Vaig a seleccionar la part de la pell que m'interessa a la cara, amb el llaç. Recordeu que el llaç no cal filar molt prim, perquè com que ell després es pot retocar un cop has fet la selecció, no passa res. Sembla que ja no m'ha agradat gaire, ja el retocarem després. Continuo per aquí. Ja el tanco. Quina era la part que no m'agradava? Aquesta. Doncs més cap aquí i aquest més cap aquí i ja està. Doncs ja estarà. Això ja ens irà bé. Ara el que farem serà treure la part que no volem retocar, perquè ara li volem fer un efecte com de lifting a la pell. D'acord? I clar, si ho apliquem a les celles o als ulls, doncs es quedarà un efecte molt estrany. D'acord? Doncs res, farem el mateix. L'única cosa, amb la mateixa eina, el llaç, l'única cosa és que ara subtraurem de la selecció actual. Per tant, jo diré, doncs mira, les celles se'n van fora. Perdona, no ho he agafat bé. Aquí. Doncs res. Totes les celles se'n van fora, les pestanyes també. Tanco aquesta part. Això queda fora. Molt bé, ara en faré una altra, que serà l'altra part de l'ull. Pestanyes. Perfecte, això també estarà fora. I ara el nas que té detall i els llavis i els dents, que quedaria encara més estrany si li canviéssim el de baix del nas, sobretot. L'ombra, si quedés difuminada, quedaria molt estranya. El nas, la part de dalt, la podem baixar una mica, de forma que no ens l'agafi. És a dir, sí que ens l'agafi. Perfecte. I ara faríem el mateix amb la boca. Molt bé. Perfecte. Doncs això ja ho tenim. D'acord? Tenim seleccionat això de part de dintre i els llavis no. Això ho podem comprovar sempre amb els llapis. Si guixo, guixaré aquí, aquí ja no guixaré, el nas tampoc i a la boca tampoc. Per tant, queda clar el que tenim seleccionat. Molt bé, Ctrl-Z, traiem això. I ara, doncs el que faré és, amb aquesta part que tinc seleccionada, la copiaré, la copio, copiar, i la enganxaré. I per tant quedarà amb una capa nova. Enganxar. Capa flotant. I aquesta capa flotant li direm pell. Molt bé, perfecte. De forma que jo, si trec això, tinc només aquesta part d'aquí. Així fa una miqueta de por, però pobra Sigourney Weaver, qui en t'ha vist i qui en té bé, company? Molt bé, doncs anem a retocar la pell. Què farem ara? Doncs ens anirem a filtres, farem un difumina i agafarem una difuminació gaussiana. Jo us aconsello que feu sempre servir la vista dividida i així veureu més o menys com està passant la vostra proposta. Un 10 ja és molt fort, posem-li un 5. A veure com queda això. Veieu que el que fa bàsicament és fa un efecte de pell de porcellana. Després, tranquil, que ho millorarem quan combinem amb la de baix. Doncs ho podríem deixar així. 3 i tot una miqueta més. 4. D'acord? Doncs, d'acord, ja ho tenim. Què passa? Anem a combinar les dues imatges. Ens queda una miqueta millor. Potser aquesta part d'aquí l'haguéssim pogut retocar, però sí que és veritat que d'una a una altra millora. Què més podem fer? El que podem fer és, en lloc de combinar-les normal, combinar-les de forma que estiguin en superposició.
queda massa superposat. Doncs anem a fer una llum suau. No, li puja massa el to, no pot ser. El que podem fer és intentar canviar el modes i posem la moda barreja i si no el que farem serà baixar-li la opacitat. Vale, jo crec que això ja queda més real i li queda una pell prou estilitzada. Això seria amb el canvi i això seria sense el canvi. Jo crec que la diferència és notòria, com rejuveneix la nostra Sigourney Weaver. Vale? Doncs ja ho tenim, ho deixaríem així.